Els eh, saludam en aquesta jornada d'avui dilluns amb en, en Berto Fila. Berto, com anem? Bones tardes. Què tal, Berto? Molt bons. Ben arribat, benvingut. Ah, bon dia. Tot bé? Agraït per no? doncs les teves paraules d'acolliment. De, de després eh, després me el menú d'avui, no? Se 21, recordem que és el oficial d'aquesta tertúlia des dilluns. eh, però, eh després eh, després mos, ho, mos ho que si cuini. Si, si ho puc mantenir secret, millor. No, bon. no, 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 perquè a bueno. la si gent li agrada anar més o menys amb les feines avançades. Coldo, com estàs? Molt bones. Coldo, ayer, perdona, questas a cursa de 125 anys des Diari Última Hora, què tal sensacions? Bé. correcte, sin No, no, per mi part bé, eh, mm -hmm. com dicia, primera part bé, segunda bé. Molt bé, molt bé, molt, molt bon ambient, eh Los, los que los aficionados al running estuvimos uh -huh. eh, de enhorabuena muy bien, muy bien, muy bien. y pudimos disfrutar de una magnífica mañana esta muy bien, muy bien. Ah, ninguna más que las <laughs> propias de la edad Extraordinario. Y Dani fiol cómo estamos muy buenas qué tal buena bueno Dani uh, se pueden dar los tres supuestos este domingo eh? Sí, la eh... veritat és es que una carambola en toda regla, no, no Serà complicat, veremos. Eh, en complicado, eh, hay que ganar va? y dependemos de los demás. Molt bé, i aquesta persona que veia amb vostres que estava sí. sapeant com un desesperat que pareix que no ha un demà uh, és en Colombàs. Eh, uh, Jaume, com anem? Bones tardes. Bones tardes. Eh, uh, enhorabona. Moltes gràcies. Les nasses tortugues, així un pot d'incògnita, o No, no, no no, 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 vi, encara no, no, encara no, encara no. Encara no. Bueno, no. no, era el dia de la madre. <laughs> <laughs> ja t'ho ho veuré, això, més, però no, no. Uh, en... Se va celebrar de manera correcta o se va, o se va celebrar, se va retenir un poc gent o va ser una celebració correcta quan on tu que ho vas viure i ho vas animar bien, bueno va acabar el partit eh, i l'equip va fer la volta en el camp corria el xampany? no, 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 no. segur? segur, segur, no, ses, per lines no corria el xampan? Eh? no, no, o no tengo la no tengo la constancia Pero els launches que s'haigut No, jo jo sóc la plebe, jo termino, me voy a comer con mi madre <laughs> yeah, por el día yeah, de la madre, no yeah, no que tenes planes de lounge, ombra, no no. Es, es, no la, formes, plant... el és tot o més. Hi hi alegria en el túnel de vestuaris, que sabons hi vaig baixar després del partit, molt alegria en el. Una, una un tema important per sí, per, per situar fa audiència, els player lounge, que Josep i està son bibiloni, lo que ja al món, en la zona sí. de Chilao. Matiz importante. Eh, no, pero bueno, más que nada. ¿Qué diferencia entre el lounge y chile. Hombre, que uno me habla de comer en Safra 21 y el otro de Can Eduardo. O sea, a ver. Eh, ah, bueno, totalmente informar que yo. Sí. Ambas son correctas. ¿eh? Entre ah, sí, chile sí. y lounge hay. Uh, um, la diferencia. Coldo, No sé, pero vamos. Alegría en el vestuario sí que ni día. La. Normal lo de ayer, la celebración. Por ejemplo, yo veo normal esto. això sí que ho veig normal. O sigui, la repressió de jugadors amb aquest sector de l'afició ho veig, ho, veig, eh, ho normal. Ara, si sí, després hi veu qualque cosa més, en Montes m'ha contat que hi ha hagut xampany per aquella zona d'allà, que el trigo no, no es cava que se guardi per pe el playoff. No? Però bueno, jo crec que s'ha de celebrar que s'ha arribat aquí on tots volien arribar, que era la primera posició. No? Mm -hmm. Després ja ho veurem. Bueno en cuanto a celebraciones cada uno tiene su, su baremo, no seré yo quien cuestione lo que lo que hagan los otros. Si Sarber estaba en el Chili Beach o como claro. se llame, ¿Mm? el lugar este donde donde está, y le apetecía celebrar que que su equipo español ha ganado algo, pues me parece bien. Tampoco lleva un año como para no celebrar cualquier cosa que, que tenga posibilidad de hacerlo. A partir de ahí si, si Seguramente, si yo hubiera estado en el equipo, pues al llegar a casa le hubiera dicho a mi madre que abriera una botella de, de Sidra Gaitero, da igual. Pero todo esto es un poco un, un engaña bobos. Es decir, el mayor que tiene un objetivo. Si lo consigue, bien. Si no lo consigue, ya puedes haber celebrado lo que, lo que quieras. Uh -huh. Y esto lo sabe, eh, espero que lo sepa Robert Sarver, y lo sabe el último utillero, que no lo cito porque no sé su nombre. Todos los que están en medio conocen perfectamente que, al igual que el Madrid de fútbol, se ha jugado todo a una carta, porque no, en su caso, porque lo porque lo han ido haciendo así durante la temporada y no tenían otra opción, en el caso de Mallorca, están en segunda B. Solo hay una, una situación positiva y es ascender. Y punto. I punto, efectivament. Si estan d'acord amb en Coldo, poden mandar un missatge en el 676, 828, 659. Si estan d'acord amb en envien un missatge en el mateix número, el 676, 828, 659. Poden poner lo mismo exacte, en altres casos. Bàsicament, sempre és el mateix número, l'únic que passa és la seva opinió, que també ens interessa molt, la seva opinió de Escolta, val més debatre de si és necessari celebrar o no que no debatre si mm. estem a un punt de classificar no el playoff no, no. Però, en definitiva, tot de el que vols tu vulguin de la celebració del Mallorca de i Balears, 676, 828, 659. I en Berto, avui, i els recoman també a Diari Última Hora, missió en 1. uno. Que ha de quedar clar, també, això. Que, que és, que la primera meta, uh, meta volante, si diu en castellà, quan el tema del ciclisme... Uh, i ja és important, perquè Berto eh, se premisa es pujar, però el primer replà que havien d'aconseguir arribar era aquest, Sí, però és que estem donant, de volt estem un... <coughs> donant voltes damunt un tema que jo crec que tots estem, d'acord. L'objectiu del Mallorca és, és ascendir, en aquest cas a, segon A, i la fórmula més, més, més curta o la que més opcions te dona pues, és fer primer de grup. Això sa s'ha aconseguit, eh, entenc l'alegria sa, d'ahir de, de Sant però crec que ve donada més per la necessitat que té la gent de, de celebrar coses sí, eh, que, per, que, per, que, per, uns anys. que per, per s'èxit en si, sí. o sigui, el Mallorca ve d'una etapa bastant fosca a tots els nivells, tant, tant esportiu com institucional, eh, uh, en, en, segons quins àmbits eh, uh, comença a veure es, es llum, evidentment me refereix que a la vertent esportiva, que al final també ets, ets important, ets, ets més transcendent, i per tant, aquestes ganes de celebrar coses, pues, jo crec que va provocar pues, pues, bueno, mm -hmm. tota, aquesta, tota aquesta festa que me sembla correcta. Uh, aquí el problema és que, que el que tu comentaves, hi ha, i en Coldo, que d'aquí dues setmanes sí que arriba l'hora de, de veritat i pràcticament no t'ho jugaràs tota una carta perquè l'opció de cada primer precisament el que te dona és que si tropistes en la primera eliminatòria pues poder tenir una segona oportunitat però bueno, en certa manera t'ho jugaràs tota una carta d'aquí dues setmanes i aquí mm sí -hmm. seràs hora de la veritat sí. però sí que entenc que de formes jo amb aquesta història, quan m'ho demanen, si la fisioteca se no, escolti, cada un que, fa que, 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 que faci el que, vulgui, té de vora, no? A, a. ara escoltarem les seves opinions, perquè estan arribant missatges ja. a, a més, la eh, gran celebració serà, crec que és el darrer, es, crec, eh? el darrer cap de setmana de maig, on dissabte el Madrid guanyarà Champions i diumenge el Mallorca pujarà a segona divisió A. per tant, si hem de ballar tortugues això, pot servir per dos dies. Ràpidament, Dani, si té la teva opinió, anem a... Però no, jo crec que la celebració ha estat proporcional a que, que ha estat que, aquest, diguem, per dir-ho de manera. A partir d'aquí sí crec que de cara a l'afició i en els propis jugadors que han, militat aquesta temporada, pues, que era, crec que s'havia de celebrar, no? més que res, perquè tampoc tenen culpa de, del desastre que es va fer i, i mira, eh, no deixes de vaquear primer, per tant crec que sí que era motiu de celebració en la seva justa mesura i a partir d'aquí, òbviament, el que tots, eh? és a dir, és l'objectiu fundamental i essencial és, és ascendir. Uh, aquesta tertúlia està patrocinada no per aquest vi, que veuen una damunt la taula tots els espectadors, sinó per Safrà 21, que és a Ciutat Jardí.